Hola a tothom! Hola a tothom! Tot va començar... amb un sopar de por. Quan una colla de monstres que tenien gana... anaven a un restaurant de tres estrelles negres. A la carxofa podrida. No, a l'espàrrec podent. Exacte. Després va venir... el regal de por. Ja sabeu que obrien molts regals i que tots eren una mica especials, igual que els dinars, eh? I, vull dir, per la mateixa línia. Grans festes, sí, festes horrorífiques. Cocktails, exacte. Sandwiches. Llavors ens hem adonat d'una cosa. Sí. Aquests monstres s'ho estan passant massa bé. Tot va bé i no és veritat, la vida no és així, també hi ha problemes. La vida és complicada. De vegades, sobretot a nivell immobiliari. Aleshores, la Meritxell va escriure un thriller immobiliari perquè tots els, sí, tots els monstres... Tornem a dir-ho, thriller immobiliari. Immobiliari. Cookie. Bueno, sí, més o menys. És un thriller cookie. I aquí tenim el llibre, el tercer llibre d'aquesta trilogia. Aquí el veieu al revés, però a les llibreries... a les llibreries el veureu bé. El veureu bé. I Xavi, tens la clau? Efectivament, mireu. La clau d'aquesta lectura. Ta, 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 obre, obre. Però no l'obrim, no? Fins aquí podem llegir. A partir del dia 26... Una casa de por. A totes les llibreries. Publicat per Flamboyant. Amb el tàndem. Petons. Gràcies.